Bé, és hivern i tenim els preus gelats. Solucions? Doncs els bons mitjons. De què heu de prescindir? Doncs que ho sapigueu. S'han prohibit o estan prohibits els mitjons de cotó. El cotó és molt fred. Per tant, solucions? Mitjons com aquest. És un mitjó fet de Primaloft, un mitjó elàstic amb un molt bon risc a la part interior. El mitjó no ha d'apretar, ens ha d'ajustar només, no ha de tindre arrugues en definitiva, però no ens ha d'apretar. Però el sintètic no va bé a tothom. La meva recomanació és que penseu en un vell conegut, en un vell clàssic, el mitjó de llana merino. També és molt elàstic, amb costures planes i amb un molt bon risc a dintre. Però no tot és, diríem, aquests dos tipus de mitjons. Ens podem trobar en llocs tremendament freds. Necessitar un mitjó especialment calent. Són els mitjons d'expedició. Són mitjons que, com podeu veure, són asimètrics, que estan fets en forro. El seu interior, ja ho veieu, és un forro i, a més, porta Primaloft. La idea d'aquest mitjó és per utilitzar en llocs molt i molt freds. Mitjons que donen solucions i ens estalviaran coses molt greus com les congelacions.